que és molt avançada. No tinc por de no fer massa tard. No m'hi veig, ni sé on vaig. L'Uben? L'Uben? L'Uben! Senyor! Cap on he d'anar? Per aquí! Em penso que sí. Fumi. És tan fosc. És la bola d'un lloc. Sí, ja ho pots ben dir. Però si d'una banda ens podem de veure i de l'altra fa que no puguem ser vistos. Podeu ben dir-ho. I vos que sou tan savi, senyor, no sabríeu dir-me com és que quan és de nit no és de dia? Això sí que és curiós de contestar. Ets molt, però molt curiós, l'Uben. Podeu ben dir-ho. Si hagués estudiat, m'hauria anat a fixar en unes coses que no se les han pescades mai ningú. Et crec? Fas la cara de tenir l'esperit subtil i penetrant. És cert? Mira, explico llatí, sense haver-ne après mai. L'altre dia em veure escrit damunt d'una gran porta la paraula col·legi. Vaig endevinar que volia dir col·legi. Admirable! Això vol dir que saps llegir? Sí, sé llegir la lletra de mollo, però no he pogut aprendre mai l'escriptura. Ja som tocant a casa. Quina mossa aquesta Claudina. Val tant d'or com pesa. Me l'estimo més que les llines dels meus ulls. Per això he volgut que vinguessis, així me l'entretindràs. Senyor Marc. Sí, soy! Claudina! Deixa la porta ajustada! Ja està! Són elles! Senyora! Què? Claudina! Allò! Claudina, moreta! Claudina, com el senyor! Ets tu, Claudina? Sí! Sou vos, senyora? Sí? No resulta? Per l'altra! Aquesta nit tan fosca no s'hi veu gota! No sou pas vos, Fritanda? Sí, senyora. El meu marit està roncant i he triat aquest moment per enraonar-vos aquí. Busquem algun lloc on puguem asseure'ns. Molt ben pensat! Claudina! On ets? He sentit baixar la meva dona i m'he vestit tot seguit per l'àmbit de darrere. Pot haver algú. On deu ser? Claudina! On ets? El teu amo sí que l'ha fet de bona. Això encara li passa. És com la pintada, no fa gaire. Ja m'ho ha apuntat. La meva mestressa diu que està roncant com un panell. No ho sap. Que ella i el senyor Escolta estan plegats mentre ell dorm. M'agradaria saber en què somia en aquest precís moment. Això sí que farà riure. Ves també què se li ha posat al cap. S'ha tornat gelós de la seva dona. I només vol que ella sigui per ell. És un impertinent! I el senyor Escolta que li fa massa honor. Que no diu res, que ho diga. Apa, seguim-nos. I dóna-me la mà. Que la vull besar. Sembla que menjo confitura. Diable! Si t'ho heu fet fort! Aquesta mà és un xic pesada! Qui sou? Ningú! Fuig i em deixa assabentat de la nova perfídia de la meva dona. Enviaré a cercar tot seguit els seus pares. Almenys que aquesta aventura serveixi per poder-me separar d'ella. Ei! Colent! Colent!
Ets aquí? Sí, però... No corris! Parla baix! Xxt, escolta! Vés a cercar el meu sogre i a la meva sogra i digue'ls que facin el favor de venir tot seguit, ho sents? Calent? Calent! Senyor! On dimoni ets? Aquí! No hi siguis bergant, que sempre t'allunyes. T'estic dient que vagis a cercar els meus sogres i que els diguis que compareguin aquí tot seguit, ho sents bé? Respon! Colent! Colent! Senyor! Aquest bergant em farà enrabiar de bo. Vine aquí! Traïdor! M'ha deixat fet una coca! Apropa't, que em baldaré! Em sembla que fuig de mi. Esclar que sí! Vols venir? No! Vine, et dic! No cal me l'ha pagar! No, home, no. No et faré res. De debò? De debò. Acosta't. Ja et tinc! Quin sort que et necessito. Vés de part meva, dir al meu sogre i a la meva sogra que facin el favor de venir tot seguit. Digue'ls que és per una cosa imprescindible. I si a causa de l'hora que ells hi posessin alguna dificultat, no deixis d'insistir de donar-los a entendre que és molt important que vinguin en qualsevol estat en què es trobin. Entens bé ara? Sí, senyor! Cuita, corre i torna immediatament. Que me'n torno a casa esperant que... Ho sento algú. I si fos la meva dona? He d'escoltar i m'he de valer per la fosca que fa. Adéu-siau, ja és hora de retirar-se. Nada, no aviat. Ja hem parlat prou? Ai, senyora! I tant de bo ho hagués vist, jo també hagués pogut aguantar un poc de temps totes les paraules que necessito. Em caldrien dies sencers per explicar-vos tot el que sento. Encara no us dic res de tot el que us he de dir. Una altra vegada n'escoltaré una mica més. Ai, basta! Com em martiritzeu l'ànima per parlar de retirar-vos. Em deixareu molt trist ara si us n'aneu. Ja trobarem la manera de tornar-nos a veure. Sí, però penso que com m'haureu deixat, trobareu el vostre marit. Oh, aquest pensament em mata. Els privilegis que tenen els marits són coses molt cruels per als amants que saben estimar. I sereu tan feble per enquivarar-vos així? Creieu que algú pot estimar certa mena de marits com alguns n'hi ha? Els prenem perquè no hi podem fer més i perquè depenem dels nostres pares. Però no passeu ànsia, que no els considerem pas més del que es mereixen. Són davantades les nostres dones. I cal confessar que el que heu rebut és molt poc digne del seu honor. No feu una parella ben poc escaient. Una senyora com vos, unida amb un home com ell. Pobres marits, heus aquí com se'ns tracta. M'agafeu una sort molt diferent. Nostre senyor no sap els fer per ser la dona d'un pagès. Tant de bo que fos la teva! Ja parlaries d'una altra manera, ja! Ja et dic prou! Senyora, si ha de mal parlar del vostre marit, cuiteu, perquè és tard. L'Oblina, ets cruel. Té raó, separem-nos. Bé, cal passar-hi ja que vos voleu. Però almenys, guanyem una mica per als terribles moments que hauré de passar. Adéu-siau! On ets, Claudina? Que et vull dir adéu! No t'hi vulguis! Jo vos dic que aquí jo faig el mateix! Entrem sense fer soroll. La porta s'ha tancat! Ja tinc la clau. Obriu, a poc! Han tancat la balda merdita, no sé pas com ho farem! Crideu aviat, que no aquí mateix! Colent! És a dir que mentre jo dormo vos us feu escàpula. M'agrada força això que heu fet i estic molt satisfet que sigueu fora de casa a aquestes hores de la nit. I quin mal, ja surt i prendre una mica la fresca? Sí, aquestes són hores bones per prendre la fresca. Més aviat heu sortit a escalfar-vos un xic, senyora desvergonyida, perquè estem ben informats de la intriga de la cita i del galat. Però hem sentit la vostra amable conversa i les floretes que m'heu adreçat l'un i l'altre. Allò que em consola, però, és que seré venjat i que tant el vostre pare com la vostra mare estaran convençuts ara de la justícia de les meves queixes i de la vostra inqualificable conducta. Els he enviat a cercar i arribaran aquí dintre un moment. Adéu meu! Aquest cop sí que no us l'esperàveu, segurament. Ara guanyo jo.
i puc abatre el vostre orgull i destruir els vostres artificis. Fins ara heu aconseguit de burlar-vos de les meves acusacions i heu assolit d'enlluernar els vostres pares i de dissimular les vostres malifetes. Per més coses que jo descobrís i digués, sempre trobava la manera de guanyar. Aquesta vegada, però, les coses es posaran en clar. Ei, obrim la porta! No, hem d'esperar l'arribada dels que m'he enviar a cercar perquè vull que us trobin al carrer en aquestes hores. Esperant que vinguin, proveu d'inventar, sisplau, alguna nova excusa per salvar-vos d'aquesta. Proveu d'inventar la manera de justificar la vostra escapada, alguna raó per enganyar la gent i aparèixer com a innocent.